Hola, què tal? Bon dimecres. Hem despertat aquesta jornada amb menys fred que ahir. Hi ha hagut menys gelades, bàsicament, perquè ha estat bufant un palet de vent de garbí, sobretot a l'àrea elevada de la comarca, cap a la serralada transversal i també cap a la vall d'en Bas. Menys gelades, en qualsevol cas. Ara bé, aquests vents de garbí arrosseguen alguns núvols prims que deixen sortides i postes de sol francament boniques, com aquesta que podia copsar ahir al matí la Montse Aubert des de Montagut. Hem de dir que aquesta tarda seguirem amb aquestes filagarses de núvols prims, molt poc destacables, i unes temperatures agradables, màximes al voltant dels 10 graus, a moltes poblacions. De cara a dijous, un temps que començarà amb algunes boirines més que no pas avui, tornarà a haver-hi més humitat i, sobretot a les valls, més mala visibilitat, i una altra vegada al llarg del dia, alguns núvolets prims que de cara a la tarda es faran més freqüents. Les temperatures, pel que fa a les mínimes, baixaran més que les d'avui. Deixarà de bufar el vent de garbí i, per tant, tornarem a despertar amb més gelades, al voltant dels 2 graus negatius, en el cas d'Olot, també a la vall de Bianya, 0 graus a Santa Pau o a Sant Joan les Fonts, una temperatura d'un grau de mínima a la vila de Besalú. Pel que fa a les màximes, l'ambient acabarà sent agradable, amb moltes temperatures entre els 9 i els 12 graus, cap als 12 graus a Montagut, 11 graus de màxima a Olot, temperatura que en el cas de la vall d'en Bas arribarà fins als 12 graus de màxima. A la resta de la demarcació, un dijous marcat per la tranquil·litat, algunes boirines al matí a tota la vall del Ter i núvols una mica més gruixuts de cara a la tarda, arribant pel Pirineu, una miqueta també de vent de garbí a la Costa Brava, com ha succeït les últimes hores. I els canvis de temps, que sí que sembla que arribaran d'una forma més extensa de cara a divendres. No serà a partir de coets, però com a mínim divendres sí que tindrem una remullada a la nostra comarca amb alguns ruixadets que sobretot cauran al migdia i a la tarda. Divendres quedarà un dia força fred. De cara a dissabte, temps una altra vegada més tranquil, igualment fred, però en qualsevol cas amb moltes més clarianes. I ja diem, aquestes sortides i postes de sol molt fotogèniques, com aquesta de la Mercè Reixac des d'Olot, una imatge lleugerament retocada, però per poder copsar aquesta meravella del cel, i per altra banda algunes boires matinals que s'han anat formant en zones baixes de Catalunya, en aquest cas a la comarca d'Osona, una fotografia fantasmagòrica que ens envia en Melcior Badosa. En vista demà al matí, sí que tindrem algunes boirines més que no pas les últimes hores.